La xarxa SAI és l'expansió al territori dels serveis d'atenció integral a les persones LGTBI. La llei 11/2014 especifica que les institucions han de prestar un servei d'atenció integral a les persones, tant víctimes com persones que s'interessin per la matèria, com també amb una interpretació extensa hem volgut que siguin espais també de sensibilització, d'empoderament, de visibilització del col·lectiu. El desplegament de la llei 11/2014 de drets de les persones LGTBI i contra la LGTBI-fòbia preveu el desenvolupament de serveis d'atenció integral per tal que les persones que pateixen o han patit algun tipus de discriminació puguin accedir a serveis especialitzats. Els darrers mesos, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, a través de la Direcció General d'Igualtat, va acordar amb els ens locals de Catalunya la posada en marxa d'una xarxa de serveis d'atenció integral LGTBI de Catalunya. El que hem fet és incorporar tots els ens locals a formar part d'aquesta xarxa. Ho hem fet mitjançant un instrument administratiu que es diu el contracte programa, que vincula a tots els Consells Comarcals de Catalunya i vincula a tots els municipis de més de 20.000 habitants. I el que fem és posar de manifest que això és una feina de país, una tasca de país, per tant, no depèn de la voluntat o de la discrecionalitat o de la sensibilitat d'aquell alcalde, alcaldessa, regidor o regidora. I d'altra banda, posem en xarxa aquelles institucions, aquelles entitats, aquelles persones que ja hi estan treballant. Per tant, posem en valor les experiències ja existents, multipliquem el nostre saber. Actualment, hi ha 20 serveis locals en marxa que formen part d'una xarxa, que a nivell territorial s'ha desplegat en municipis més enllà dels nuclis més metropolitans. El seu abast és diferent, de caire comarcal o local, o fins i tot alguns punts en diversos llocs de la comarca, fet que facilita l'accés al servei. Entre els 20 serveis ja en marxa, Esplugues tot just s'estrena al SAI. Està treballant per ser visible i oberta a la ciutadania i fer-ho de forma transversal amb els i les diferents professionals. No parteix d'una experiència prèvia en aquest àmbit. Lo que hemos hecho ha sido darnos a conocer tanto a la ciudadanía de Esplugas como al personal interno del ayuntamiento, porque nuestra intención es que este servicio forme parte de una red, que es una red de ciudadanos y de una red de servicios municipales también. Una parte fundamental de la red para nosotros también son las entidades LGBTI que han estado trabajando y que yo diría han generado la posibilidad de que nacieran los SAIs, ¿no? Y entonces para nosotros era importante también dar a conocer que Esplugas había puesto en marcha un SAI y, por otro lado, conocer nosotros la realidad de las entidades en el territorio. A nivel interno del ayuntamiento, lo que estamos haciendo es, por un lado, formación en temática LGBTI. Hacemos formación para que se conozca la ley, para que se conozca el circuito de derivación de la red de SAIs, de la Generalitat, los SAIs territoriales, para sensibilizar y también para que conozcan el deber de intervención que en cuanto a empleados públicos tienen, y por el otro lado pues fomentar un trabajo transversal, o sea que el tema LGBTI sea transversal y que en todas las actuaciones del ayuntamiento se tenga en cuenta también eso.